Bona nit a tots i a totes. Aquesta no és una xerrada Zero Waste, que vol dir residu zero, però a diferència de la majoria de xerrades d'aquest tema, jo no he vingut aquí amb un pot així de petit i puguem dir que he posat tots els meus residus durant l'últim any en un potet així. Ja m'agradaria, però n'estic aprenent, jo també. Soc aquí per fer-vos veure molts de residus, sobretot molt de plàstic i molt més de plàstic. Per començar, m'agradaria que féssim un petit exercici. Vull que penseu i que apunteu en aquest petit paperet tots els plàstics que heu utilitzat durant el dia d'avui. Utilitzat o tocat des que us heu llevat al matí fins a aquesta hora, fins ara mateix. Us dono un minutet, una mica menys d'un minut per pensar-hi. Pot ser que durant el dia, potser l'embotit de l'esmorzar l'hagueu tret d'un paquet de plàstic que estava envasat en plàstic, o la carn que us heu menjat durant l'hora de dinar pot ser que també anés envasada en un envàs d'aquests així. Pot ser que l'amanida que us heu menjat per dinar, algun dels ingredients o més d'un d'ells anés envasat al seu torn en petits envasos de plàstic, com aquests, per exemple les tomates. O pot ser que durant el dia hagueu fet servir un tros de paper d'alumini, sigui per embolicar-nos un entrepà, o sigui per posar un bol, tapar un bol per posar-lo a la nevera. Pot ser que quan us heu dutxat aquest matí hagueu fet servir un xampú o un acondicionador o un gel del cos que anava en un envàs de plàstic. Pot ser que si us heu pres un cafè sigui de càpsula i que si us heu posat llet l'haguéssiu tret d'un tetrabric, que els tetrabrics sembla que siguin de paper, però porten diferents capes de diferents elements que porten plàstic perquè siguin impermeables. O pot ser que, espero que no, hagueu comprat una d'aquestes aberracions que trobem sobretot en els supermercats, en la fruita, que és treure la pela natural que ja porten, que a més és biodegradable, i substituir-la per un producte plàstic. Normalment és per estalviar-te temps, però en aquest cas, per exemple, no entenc ni massa de quin temps t'estalvies. Aquests són uns petits exemples, però els que porteu lentilles, doncs, també porteu una cosa que està feta de derivats de plàstic. Els raspalls de dents que feu servir cada dia és probable que també siguin de plàstic. A la pasta de dents, si feu servir aquella que té colorets, que té color com blaus i diferents colors, això porta microplàstics també, algunes. La roba d'esport, tot el que són robes de teixits sintètics, porten certes fibres que també provenen del plàstic i que quan es netegen a la rentadora, després del rentat, deixen anar el que són anomenats microplàstics, que són partícules de plàstic molt i molt petites, les deixen anar a l'aigua. Aquests són només uns quants exemples de coses que tenen plàstic i que normalment no hi pensem. I ara us dono un altre petit minutet perquè torneu a pensar en la vostra llista i anoteu si us heu deixat algunes coses que no havíeu pensat, siguin de les que us he mencionat jo ara o altres que us n'hagin acudit de noves. Deixem la llista per un segon, comencem una mica la presentació. La vida d'ús estimada per un objecte plàstic és aproximadament uns 15 minuts. O sigui, és el temps que realment li donem un ús real. Està estimat que són 15 minuts. Per aquests 15 minuts de vida real que li donem, un plàstic té una vida real diferent. Una ampolla de plàstic, per exemple, tarda a descomposar-se 450 anys. La vida real d'un plàstic, encara que li donis només 15 minuts, són 450 anys. La de, per exemple, un tetrabric de llet són 5 anys que tarda a descomposar-se. Els bolquers són entre 250 i 500 anys. Les compreses uns 500 anys. Les palles de plàstic uns 200. I unes ampolles d'aquestes de Pepsi o de Coca-Cola entre 80 i 200 anys. Això vol dir que tots els plàstics que vosaltres heu tocat o fet servir durant tota la vostra vida, des dels primers bolquers que us van posar, continuaran en algun lloc del món, en la forma que sigui, el dia que us moriu. O sigui, el dia que marxeu d'aquest planeta, tots els aliments de plàstics que heu tocat continuaran en algun lloc d'aquí. Veient aquesta realitat, un pot pensar, potser ja estem fent alguna cosa, no? No exactament. En els últims 50 anys, en aquest gràfic podem veure des de cap aquí als anys 60-70 fins al 2014, això és la producció de plàstics, o sigui, de plàstics nous que estem produint. Només ha parat de créixer, s'ha multiplicat per 20 en els últims 50 anys i, de fet, les previsions són que continuï duplicant-se en els pròxims 20. Seguint aquesta predicció, és a dir, que multipliquem per 2 els plàstics que generem, el 2050 hi haurien
entre 2 i 3 vegades més de plàstics. Això vol dir que per al 2050 es calcula que hi haurà més plàstics al mar que peixos, en quantitat de pes. I això no només, evidentment, té efectes molt negatius per la biodiversitat marina i els ecosistemes marins. Hem vist fa poc notícies de balenes que moren perquè ingesten tant de plàstic als seus estómacs que ja no es poden continuar alimentant, o de dofins que a vegades queden atrapats en bosses de plàstic, o tortugues i s'acaben ofegant. O sigui, no només per l'ecosistema marí, sinó també per nosaltres. Aquests plàstics entren a la cadena tròfica a través de peixos, o sobretot el marisc, que com que es queda al sòl marí, acaben recaptant molt de plàstics, i això, evidentment, si nosaltres mengem peix i marisc, també entra a nosaltres. És ja un fet que s'ha trobat plàstics a dintre dels nostres organismes, s'han trobat restes de plàstics a l'orina humana, i això ja és un fet. A part d'això, també és molt important considerar que els plàstics no només són contaminants com a producte final, o sigui, com el plàstic que es troba al final del mar, sinó que el procés de fabricació també és contaminant. Per què? Doncs perquè el plàstic es produeix a través de derivats del petroli. Llavors, el procés de fabricació és contaminant. Avui en dia, això que diu oil és petroli en anglès. De tot el petroli del món, un 6% està destinat a la producció de plàstics. Aquest 6%, això és interessant la comparació, és el mateix percentatge que es destina, o sigui, que consumeix el sector de l'aviació. O sigui, tot el sector de l'aviació, que a més en parlem molt perquè diem que el petroli que va destinat als avions és molt i molt contaminant, aquesta part és un 6%, que és igual que el mateix petroli, la quantitat de petroli que es destina a fabricar nous plàstics. Seguint aquestes previsions, aquest 6%, el 2050 passaria a ser un 20% de tota la producció de petroli, amb les conseqüències que això evidentment té per la petjada, i també per la petjada ambiental, sinó només també per arribar a complir els objectius que s'han acordat internacionalment per reduir el carboni i, per tant, per no arribar als 2 graus de canvi climàtic. Veient tots aquests problemes, diguem-ne, jo el que vull oferir-vos és una mica de solucions. Evidentment, no totes depenen del consumidor, però n'hi ha moltes que sí. Aquest gràfic és extret d'un llibre que és de la Bea Johnson, que és una mica la mare del moviment Zero Waste. El primer pas seria començar refusant coses, fins i tot les que ens venen gratis. A vegades ens trobem gent que ens ofereix ampolles de plàstic pel carrer o provetes petites que totes venen embolicades en plàstic. El fet que les agafem nosaltres vol dir que en necessiten més i que, per tant, hi ha una demanda i, per tant, necessiten continuar produint per produir-ne més. Un primer pas seria començar a refusar. El segon i el tercer, que són els que vull fer com més incidència jo aquí avui, que és com a consumidors podem fer més, és reduir i reutilitzar. Hi ha molts productes que són reutilitzables que ens permeten reduir el plàstic. I n'he portat uns quants. De tots els plàstics que es produeixen avui en dia, una molt gran part, un 26%, va al que seria el packaging, que seria l'envoltori amb embolcallatge, sigui de regals o de coses del supermercat, sobretot. Per tant, fent el pas d'anar a comprar a granel, ja estem reduint moltíssim. Pensem que el 26% dels plàstics són de packaging. Per tant, si anem a comprar no només, portant una bossa, anar a comprar i posant-hi tot a dins, però no només la bossa, que això sí que hi ha molta gent que ja ho ha començat a fer, sinó quan tu vas a comprar fruita, la peses i n'agafes una d'aquelles que són primetes, petites. Aquella molta gent no l'està substituint encara. Doncs portar bosses petitones i començar a atendre botigues a granel. Un altre substitutiu que hi ha, que seria del paper d'alumini, són unes coses que se'n diuen wraps, que aquí a Espanya estan poc comercialitzades encara, és una tela encerada. Jo això a casa ho faig servir per substitutiu a tot el que és paper d'alumini. Puc embolicar bols, en tinc de diferents mides, puc embolicar bols de la nevera, puc posar-hi un tall de fruita que s'ha obert i que no l'utilitzo, puc embolicar un plàstic, ho netejo i després ho puc fer servir tantes vegades com vulgui. Per les dones, per evitar compreses, hi ha el que és la copa menstrual, que es pot utilitzar tantes vegades com vulguis durant molts anys. Els raspalls de dents, la majoria són de plàstic, doncs quan te n'hagis de comprar un de nou, pots comprar-ne un que sigui de bambú. Els preus més o menys són similars, potser has de buscar una mica més, però n'hi ha que no siguin de plàstic. Tot el que són palles. Ens posen palles de la majoria de sucs que demanem, begudes, còctels de les discoteques.
hi ha moltes vegades que depèn de tu agafar-la o no agafar-la, no? Però hi ha moltes vegades que te la posen ells. Per tant, primer cosa que pots fer és dir-li sense palla, sisplau, o, si realment us agrada veure en palla, hi ha opcions altres que aquestes que són fetes de bambú, o n'hi ha que estan fetes d'acer inoxidable. Valen uns 2 euros així a qualsevol botiga on en pugueu trobar, i teniu la vostra palla, la podeu fer servir tantes vegades com vulgueu. Hi ha una cosa que són discos dels maquillants de roba. Es poden rentar, es poses a la rentadora i pots rentar tantes vegades, pots fer-lo servir tantes vegades com vulguis. Ara mateix, els discos dels maquillants són d'un sol ús i en fet servir un cada nit. Imagineu-vos això, tantes persones com som, per tants dies l'any. Tot això generen una quantitat de residus que és enorme i de la qual moltes vegades no ens adonem perquè només veiem els nostres propis actes. Però quan comencem a multiplicar per tantes vegades com som, doncs això realment és una petjada. He fet en 6 especialment aquests 2 punts, el reduir i el reutilitzar, perquè molta gent pensa que reciclar és la solució. I és que no és que sigui ni la solució ni és una solució. Reciclar és saber manejar el problema, saber gestionar-lo i donar-li una solució que no sigui tan pitjor com la que hi ha. Però molta gent el que no sap en reciclar és que els plàstics es reciclen en un percentatge molt més baix que el que reciclem el paper o el vidre o d'altres productes. Però és que encara que ho posem a l'envàs, al contenidor groc, dels que van al contenidor groc, aproximadament menys del 50% acaben sent reciclats. Una de les raons és perquè la natura del producte no permet reciclar-lo més. Hi ha diferents plàstics de molts gramats diferents, molts tipus diferents, ja es pot, i d'altres perquè, per temes d'infraestructura, etc., és difícil. Per tant, no tot el que acaba al contenidor groc s'acaba reciclant. I reciclar no és simplement la solució, és una manera de gestionar el problema. I en el cas dels plàstics ja és diferent, però en cas, per exemple, de residus alimentaris o d'altres coses que siguin biodegradables, doncs al final seria el que seria el compostador, que avui en dia, encara que visquis a la ciutat, és fàcil tenir-ne, n'hi ha de petitons per posar a terrasses, si tens una petita terrassa al teu pis de ciutat, doncs seria tenir un petit compostador que tot s'acabi degradant a casa teva mateix, si vols. Com que aquesta és una xerrada molt introductòria, m'agradaria que un cop sortíssiu d'aquí continuéssiu informats. Llavors, us dono uns petites eines, petits recursos, que a més avui en dia amb les xarxes socials és molt i molt fàcil continuar sent informat. Podeu seguir, per exemple, a l'Instagram la Bea Johnson, que és qui us he mencionat abans una mica la mare del moviment Zero Waste, és una mare de 2 fills, i ella sí que és una de les que posa en un potet així tots els residus que genera no només ella, sinó tota la seva família en un any. Ha fet el llibre que es diu Zero Waste Home, i després una persona que també val la pena seguir és la Lauren Singer, la podeu buscar com a Trash is for Tossers. És una noia molt jove, potser us hi podeu relacionar més fàcilment que com una mare amb 2 fills. És una persona molt guai, molt propera al que seria la vida que portem tots els joves. És de Nova York, a més té la seva pròpia botiga de Zero Waste a Nova York, l'ha oberta allà. Va haver de seguir-la per continuar tant consells com des de productes per netejar, per posar a la rentadora, que siguin Zero Waste, fins a d'altres. I després una mica més ja des d'aquí a casa hi ha la fundació que es diu Rezero. Podeu seguir-los tant al Twitter com també a l'Instagram. Tenen molts i molts bons recursos, tant de temes legislatius, sobre com, no sé si hi ha algú d'aquí que estigui fent carreres més d'ambientologia o més de ciències i li interessi saber una mica com està la legislació aquí i d'altres, però estan molt i molt bé. També donen consells, i a la seva web, que és aquesta d'aquí, aquesta foto que hi ha aquí a baix, a part de tenir-hi molts i molts recursos, hi ha una cosa que es van fer l'any passat, que és una websèrie. Hi ha 5 capítols, duren molt poc, duren uns 10 minuts cada un, on hi ha 5 tipus de famílies diferents. I també n'hi ha un que és un grup de noies estudiants que viuen soles. Van fer un challenge que era, primer, veure quants residus generaven, em sembla que era un mes, una setmana, sense fer res, i després donar-los certs productes reutilitzables, com els que us he ensenyat jo ara avui, dir-los que canviessin 4 o 5 coses del seu dia a dia i després mirar quants residus continuaven generant. Algunes famílies reduïen 5 vegades el que produïen, i moltes d'elles tenien fills, vull dir que moltes ja tenen prou feina al dia a dia, a vegades no cal posar-hi tant més de temps com un es pensa, no? Per tant, aquests vídeos poden ser una eina interessant. I després hi ha el European Week for Waste Reduction,
que els podeu seguir, per exemple, a Twitter o en altres xarxes socials. És una mica l'organització europea que està liderant una mica el moviment i que sobretot organitza moltíssimes activitats. Organitza la coneguda Setmana Europea de la Prevenció de Residus, de la que us parlaré ara una mica més, un segon, perquè jo no me'n volia anar, jo com a activista jo mateixa, no me'n volia anar sense oferir-vos una mica, doncs, si ja us ha agradat el que heu sentit, diu, doncs què puc fer jo, no només canviant els meus hàbits, sinó generar una mica de consciència al meu voltant. Hi ha moltes i moltes activitats a les que us podeu sumar. Una d'elles és això, la Setmana Europea per la Prevenció de Residus, que sempre és a finals de novembre. Qualsevol persona, individual, associació, entitat, ajuntament, hi pot presentar una activitat del tipus que sigui, tant de reducció com de reciclatge, com de qualsevol de les R's. La presenteu allà i aquella setmana la feu. Punt. És així de fàcil. O, per exemple, des de la mateixa organització i també coliderat aquí per l'Agència Catalana de Residus, hi ha d'aquí poc, a principis de maig, Let's Clean Up Europe, i qualsevol persona també, sigui individual, sigui qui sigui, pot presentar una acció de netejada a qualsevol lloc. Per exemple, aquí a la vila, si veieu que no hi ha cap organitzada, qualsevol de vosaltres pot inscriure una activitat i durant aquests dies fer una acció de neteja. Això no és prevenció, no és zero waste, perquè no és prevenció en origen, però ajuda a netejar espais naturals que avui en dia estan una mica plens de plàstic i d'altres merdes. I finalment, m'agradaria llançar una mica un petit challenge pels que estem aquí avui, que és el challenge #moltamerdawap. Us animo a tots els que vulgueu a fer en la pròxima setmana, o sigui, us dono una setmana, alguna publicació a les xarxes socials, tant sigui des d'una Instastory com una publicació al Facebook, com una publicació a l'Instagram, com algun tipus de publicació a la xarxa que vulgueu, com del format que us vingui més bé, sobre o el que esteu fent, els hàbits que decidiu canviar per reduir els vostres residus aquesta setmana, o simplement, encara que no feu res, fer una foto de tot el que genereu en unes setmanes, o sigui, el que esteu generant de merda ara i fer una foto i dir, mira, tot això és el que jo genero aquesta setmana, o de prevenció, o d'anar per aquí al voltant de la UAP dient, mira quanta merda que hi ha per aquí al terra, no sé què, el que vulgueu, relacionat, el que us inspiri al tema molta merda UAP. No cal que sigui la UAP, també pot ser a casa vostra. I les úniques condicions és que poseu el #moltamerdawap i que etiqueteu a Zero Residus. Zero Residus és, ara us ho explico breument, és una empresa que tinc jo de productes alternatives reutilitzables, de productes de plàstics, que és una empresa social, estan fets per dones en risc d'exclusió social aquí a Espanya. I si ens etiqueteu a nosaltres, així és la manera que jo ho puc veure, i entre tots els que participin sortegem una de les nostres bosses per anar a comprar i de reduir els plàstics que genereu quan aneu al supermercat. Fins aquí la presentació d'avui.